Lo que se intenta con este proyecto es que las personas mayores de 65 años pues participen en actividades. Aparte tenemos dentro del proyecto entregas de productos de soporte. Lo que más se juega con esto es para que ellos se relacionen, que es lo que más les falta, porque normalmente están muy solos. Des del Departament de Gent Gran el que volem fer és donar suport a aquestes persones fent el programa de Gran Company, que consisteix bàsicament a que un voluntari va a casa d'una persona que es troba sola. Llavors, amb aquest voluntari, aquesta persona el que fa és bàsicament distreure's, com? Xerrant, anar a donar una volta al parc, inclús es fan acompanyaments per anar al metge, inclús per anar a fer la compra. Es fa perquè aquesta persona també agafi més autonomia. Llavors, per englobar aquest servei també es fan 3 més, que seria la teleassistència domiciliària, el localitzador personal i el TAM. Al centre de contacte, bàsicament, el que fem és una sèrie de trucades que ja les tenim programades. El que fem també, a part, amb aquest centre de contacte, són unes trucades als nostres usuaris sobre el seguiment, sobre unes campanyes que fem de la grip, de l'onada de calor i de l'onada de fred. Son para personas que son mayores de 65 años también, con problemas de movilidad, que no pueden ir a buscarlos a otro sitio, ¿no? Y que aparte se les ha hecho porque es como una ayuda que ellos tienen, porque el tema de la crisis lo están viviendo como con mucha angustia porque tienen a los hijos, a familiares viviendo con ellos. Y quieras o no, pues ellos lo agradecen muchísimo. Al punt de suport a les famílies atenem a totes aquelles famílies que estan en situació de vulnerabilitat social i també que estan patint més intensament els efectes de la crisi. El que intentem cobrir són necessitats bàsiques d'alimentació, d'higiene i també el que fem és, si aquestes necessitats són de vivenda, de poder pagar algun subministrament, algun lloguer, doncs tramitem aquesta ajuda. Mira, els voluntaris del punt de suport de les famílies realitzem el seguiment i acompanyament d'aquestes famílies com a mínim una vegada al mes. Participo en el punto de soporte de las familias, la cual cosa mi hijo pudo participar en el casal de estiu y nos llevó a que nos proporcionaran unas tarjetas de alimentación infantil y todo en conjunto, pues ahora Cruz Roja nos ayuda con un kit de higiene. Amb el tema d'infància el que fem, donem suport en el tema d'alimentació infantil a través de les beques menjador i també a l'estiu vam donar el programa d'alimentació infantil mentre els nens no estaven a l'escola. Després també fem el reforç escolar. Durant el mes de juliol hem fet el casal d'estiu per nens derivats de serveis socials amb activitats lúdiques educatives. La campanya de joguines és un projecte que s'encarrega de sensibilitzar i educar a tota la població i el seu objectiu principal és proporcionar a tots els nens una joguina educativa i que proporcioni amb uns valors en concret, com per exemple que no sigui bèl·lica, que no sigui sexista i que fomenti la cooperació. I va dedicat a nens entre 0 i 14 anys. El que es fa en aquest servei és facilitar el retrobament dels infants amb els seus pares que per diferents motius no poden fer un règim de visites normalitzat.
i el que fem és atendre aquests casos que ens venen derivats o bé del jutjat o bé de serveis socials dels equips d'atenció a la infància i l'adolescència. El Somni és un projecte d'informació, prevenció i reducció de riscos en el consum de drogues, adreçat principalment a les joves. Intervenim en espais d'oci nocturn on ubiquem un estand amb informació sobre prevenció i reducció dels riscos amb les drogues. En la Asamblea hacemos varios proyectos de empleo destinados a mejorar la empleabilidad de las personas que están buscando trabajo y favorecer el acceso de estas personas al mercado laboral en la medida en que podamos facilitar. Uno de los proyectos que realizamos es el Club de Feina, que está destinado a cualquier persona que esté en búsqueda activa de empleo. Luego hacemos otro proyecto aquí, que es el Activat. Este sí está dedicado exclusivamente a mujeres en situación de vulnerabilidad social. Y el proyecto Incorpora, que es un proyecto de orientación laboral para personas que tienen un perfil profesional consolidado. Otro proyecto que realizamos aquí es el Impulsa, que es un proyecto destinado a la orientación laboral de personas que quieran emprender y iniciar un proyecto de empresa. Jo faig el taller Sara, que és un programa destinat a dones immigrants on treballem l'empoderament de cara a la recerca de feina. En aquest taller es treballen quatre temes, que és la comunicació, autoestima, habilitats socials i motivació. La nostra activitat del grup de principis i valors i cooperació internacional bàsicament està dedicat a les escoles i a la infància i ens dediquem a sensibilitzar els nens per fomentar el voluntariat. Els expliquem què és el que fem a la Creu Roja, a on treballem, en quins àmbits i sectors treballem, mitjançant les titelles per la pau. Expliquem contes i jocs de cartes on els expliquem als nens els drets humans de la ciutat. Cubrimos gran parte de los eventos culturales y deportivos en sistemas de servicios preventivos. Atenem a la gent que pugui tindre petits accidents, fem primers auxilis, atenem també a la gent jove que hagin tingut algun problema que puguem solucionar en aquell moment. I en el cas que tinguem que atendre amb un diagnòstic una mica més greu, sempre localitzem el 112. És un projecte que es diu Sense Sostre, destinat a la gent que està en risc d'exclusió social i està dormint al carrer. Els donem roba neta. Quan ja tenen la roba, baixen a les dutxes. I quan ja surten, nets que deixen la seva roba, se'n van a esmorzar. A l'esmorzar se'ls dona pastes amb un cafè amb llet i després se'ls dona 2 entrepans. Vengo cada jueves a ducharme y a coger la ropa y a fretar. Cada jueves por la mañana desayuno
mi Ivo Pucari. Des de Creu Roja estem treballant per combatre la pobresa. Com ho fem? Doncs a través de projectes que serien més de caire assistencial. I ho fem amb dos tipus de projecte. Un és el Rebost Solidari, que és un projecte de Marc Ciutat, on Creu Roja també estem involucrats. Es tracta de repartir aliments cada 15 dies a famílies derivades de serveis socials. I els divendres al matí fem un altre projecte que és de producte fresc i és per famílies amb algun membre de la seva unitat familiar que tenen alguna malaltia i que per tant han de seguir una dieta especial. Vengo acudiendo desde hace aproximadamente 6 meses aquí a la Cruz Roja. Bueno, ves que llega, no sé, abre la nevera y no hay nada, ¿y qué haces? Digo, en casa 6 personas, 400 euros, es tremendo, tremendo. Voluntarios, que hay que nombrarlos, que están aquí sin ningún interés, aquí con cariño incluso, porque son gente muy maja todos, muy majos todos. Y gracias aquí a Cruz Roja que venimos y nos atienden como personas. Després també treballem el tema de la infància a través dels bolquers. El que fem és donar-los bolquers una vegada al mes. Pensem que els nens no tenen la culpa d'aquesta crisi i que per tant nosaltres hem de treballar per cobrir almenys la necessitat bàsica.